Bona tarda a tothom. Estem aquí a l'Associació de Dones, com una vegada més hem elaborat un taller de pastes. I esta vegada hem fet un braç de gitano. Totes ne sabem fer, però bueno, sempre aprenem una mica més i podem millorar el que ja sabem. I bé, com podeu veure, n'han portat dos per a mostra, però que sapiguéssiu que el que m'ho sortirà d'aquí serà un com este. I bé, doncs, els ingredients que es necessiten per elaborar aquest postre són ous, sucre, farina, no us diré les mides perquè heu de vindre aquí per a saber-les, i si no sou sòcies, feu-vos i veniu, que veureu el que xalem. I llavors el podem rellenar de crema, de trufa, de nata, d'espinac, si el voleu fer salat també perfectament, o sigui, del que vulgueu. I ara ne farem un que lo decorarem personalitzat. I bé, una vegada més, pues, desitjar-vos que tinguéssiu bona Pasqua, també rifarem les mones i no sé, des d'aquí fer una crida a totes les dones perquè vinguin i vegin que de coses se'n fan moltes en aquest poble, vull dir, bueno, en aquesta ciutat. O sigui que esteu invitats a fer-vos socios.